I l'any que ve, el Consell de Menorca farà un apadrinament públic d'infants. En concret, apadrinarà fins a 15 nins de l'Índia. Per aquesta acció solidària, la institució insular ja ha reservat 3.240 euros dels pressupostos del 2020, que s'han aprovat fa tot just unes setmanes. Amb aquest gest solidari, el Consell dona resposta a la crida que ha fet la Fundació Vicent Ferrer. L'ONG ha demanat a les institucions públiques que s'impliquin també en ajudar els més necessitats fora de les seves fronteres.